Van cua des de primera hora del matí, abans que obri l'oficina del SOIP per arreglar els papers com abans millor. Són algunes de les més de 9.000 persones que han tingut de feina el mes passat a l'arxipèlag. Que és la primera vegada que tenim paro i és així com un poc impactant. Lo veo muy difícil, porque la hostelería es verano y aquí ahora mismo nada. Segons les dades del Ministeri de Treball, ara mateix a les Illes hi ha 81.683 persones en atur. Una situació que els sindicats qualifiquen de rècord històric de la desocupació a l'arxipèlag. Per a UGT es tracta d'una crisi de model que no ha tocat fons. Encara tenen un element més negatiu, que és aquell que encara falta, que és sumar aturats que vendran del plan E. Una situació mai vista que afecta encara més els estrangers. A més, segons denuncien els sindicats, 3 de cada 10 d'aquestes persones no rep cap casta de prestació. I en nombres redons ens aproximem a més de 20.000 persones sense cap tipus de prestació en el mes de setembre. Per això els sindicats reclamen un canvi en les mesures extraordinàries del govern. Volen que aquestes s'orientin cap a l'incentiu de la contractació en lloc d'invertir en fomentar l'autoocupació.